de nou, iniciem la tercera lliçó del mòdul 8, la lliçó 8.3, brots alimentaris d'origen vegetal, però també per manipulació alimentària. El primer que hi veurem és un brot de ciclosporiaci relacionat amb la importació de gerds. Els gerds són frambueses, si algú no ho entén. Entre el 3 de maig i el 14 de juny de 1996 s'hi va produir un brot de ciclosporiaci causat pel coccidi Ciclospora cayetanensis i que hi va afectar 1.465 persones en 55 esdeveniments de 20 estats del districte de Columbia i de dues províncies dels Estats Units d'Amèrica. La majoria dels esdeveniments implicats al brot parasitari s'hi varen relacionar amb el consum de gerds importats des de Guatemala. No s'hi va poder avaluar la magnitud real del brot, doncs molts dels casos potser s'hi quedaren sense detectar i, per tant, sense reportar, segurament perquè potser serien asimptomàtics. El mode de contaminació dels gerds no s'hi va poder arribar a demostrar mai. Com que el sistema de distribució dels gerds hi va ser diferent entre algunes de les plantacions agrícoles, l'explicació més probable hi podria ser la contaminació simultània i persistent de diverses plantacions. A la diapositiva hi veiem una plantació i uns basquers de gerds recentment recollits. Els probables orígens de la contaminació per oocists postulats hi varen ser l'origen humà, o qui sap si pot ser animal, perquè Ciclospora cayetanensis fins ara sols s'hi coneix com a paràsit humà. Per exemple, la contaminació podria ser amb les mans contaminades amb oocists no esporulats dels treballadors o dels recolectors, i en aquest cas l'oocist hauria pogut anar esporulant als pocs dies, per exemple, post-recol·lecció o durant el trànsit fins al lloc de venda. O l'origen aquàtic o el sòl, prèviament contaminats, amb oocists ja esporulats. A la diapositiva hi veiem uns oocists processats i tenyits amb la tècnica modificada de Thiel-Nielsen. Diverses raons hi reforçaren la postulació de l'aigua com a la font de contaminació més probable. Per exemple, per insecticides i fungicides mesclats amb aigua provinent d'aigua contaminada. Fonts d'aigua vulnerables a la contaminació per una inadequada construcció i o sense manteniment de les instal·lacions a la vora de les latrines de pou sec o pous amb filtració al sòl. Instal·lacions d'aigua vulnerables a la pluja de la zona amb inundacions durant el brot de 1996. El següent cas és el brot de criptosporidiasi per consum d'amanides que es va produir entre el 31 d'octubre i el 14 de novembre de 2008, declarant-se este brot de criptosporidiasi que hi va afectar a un total de 72 persones del Departament d'Obres Públiques de la ciutat de Helsinki a Finlàndia. Els principals símptomes de les persones afectades varen ser diarrea aquosa durant una setmana, dolor abdominal, fatiga i nàusees. No hi va haver cap persona hospitalitzada. Totes les persones afectades hi havien dinat a la cantina del departament, la qual hi oferia un servei diari de menjars per uns 100 o 150 treballadors i treballadores. S'hi va definir com a cas tota aquella persona amb diarrea, amb almenys 4 deposicions diarreiques diàries o amb confirmació del laboratori de parasitació per Cryptosporidium durant el període des del 31 d'octubre fins al 14 de novembre. El major pic del brot s'hi va produir entre el 3 i el 4 de novembre amb 38 noves persones malaltes. S'hi varen analitzar diversos aliments de la cantina corresponents al període entre el 20 i el 31 d'octubre, però el resultat va ser negatiu, tant per patògens bacterians com per criptosporidium, encara que per analitzar-hi el coccidi s'hi va utilitzar la mateixa tècnica que per les anàlisis coprològiques de les persones analitzades i no un mètode propi d'anàlisi de criptosporidium en aliments. Les verdures de les amanides hi procedien de diferents països, de Dinamarca, de França, de l'Estat espanyol, d'Itàlia i de Suècia.
i varen ser distribuïdes per diversos municipis finesos. El genotipat d'un aïllat humà va permetre identificar a Cryptosporidium parvum com el causant del brot. L'estudi epidemiològic hi va proposar la mescla d'amanides contaminades amb oocists de Cryptosporidium parvum com a font d'aquest brot. Passem ara a analitzar-hi un brot provocat per nematodes de l'espècie Angiostrongylus cantonensis a Jamaica. A l'any 2000 s'hi va produir un brot alimentari d'Angiostrongylus cantonensis entre uns estudiants de medicina nord-americans que hi eren de vacances a Jamaica. L'ésser humà s'hi pot infestar en consumir inadvertidament petits llimacs o altres hostes infestats o en consumir productes directament contaminats amb les larves. L'ús de molusquicides per limitar la infecció humana del producte és una estratègia que s'ha demostrat totalment ineficaç. A la diapositiva hi veiem el cicle d'aquesta espècie Angiostrongylus cantonensis. Els venedors als mercats habitualment hi fan servir un poal amb aulla per rentar les verdures abans d'exposar-les per la seva venda. Aquesta pràctica hi podria permetre la transmissió d'Angiostrongylus cantonensis per dues vies als humans, que quedaren larves lliures als vegetals dipositades amb la bava o en les fentes de petits moluscos contaminats de les verdures, o que els hostes intermediaris morts o en descomposició hi podrien alliberar aquestes larves a l'aigua de rentat i quedar-se adherides a les verdures. Seguint amb els nematodes, hi veurem un brot de Trichostrongylus importat des de Nova Zelanda. Una dona britànica de 62 anys hi va presentar marejos, nàusees, dolor abdominal, inflor, diarrea i la pèrdua de fins a 20 quilos de pes al poc de temps de tornar d'un viatge d'un mes per visitar al desembre de 2008 uns amics a Austràlia i realitzar una estada d'una setmana a una granja d'ovelles a Nova Zelanda. L'anàlisi hematològica hi va presentar una elevada eosinofília, però no s'hi va detectar cap altra anomalia a nivell hepàtic, limfàtic, pulmonar o cardíac. Tanmateix, l'eosinofília hi va seguir augmentant. Dos mesos després, la pacient hi va rebre un e-mail dels dos amics que en companyia d'ella havien estat al mateix viatge i que també havien tingut els símptomes semblants als que havia tingut ella. Tots dos havien estat atesos a Nova Zelanda, on se'ls havia diagnosticat una eosinofília perifèrica i la presència d'ous de Trichostrongylus a les seues fentes. La correspondència posterior hi va establir que la granja a Nova Zelanda hi usava fem d'ovella com a fertilitzant orgànic pel seu hort. Posteriorment, s'hi va descobrir que les fentes d'aquestes ovelles hi foren positives per Trichostrongylus. I la darrera anàlisi epidemiològica d'aquesta lliçó sobre brots alimentaris, en aquest cas per manipulació alimentària, és un brot de neurocisticercosi en una comunitat jueva ortodoxa de Nova York als Estats Units d'Amèrica. Entre el juny de 1990 i el juliol de 1991 hi varen ser diagnosticats 6 casos de neurocisticercosi en una comunitat jueva ortodoxa de Nova York. A la diapositiva hi podem veure una imatge per ressonància magnètica d'un pacient amb neurocisticercosi que mostra múltiples cisticercs dintre del seu cervell, així com el cicle de tenia solium. Cap de les persones afectades hi va presentar ous de tenia a les seues fentes. L'examen de les 6 empleades de la llar de les 4 cases afectades hi va revelar la infestació activa per tenia solium en una i serologia positiva en una altra. Aquestes treballadores hi havien arribat recentment des de països llatinoamericans endèmics de tenia solium. La font de la infestació més probable d'aquest brot hi van ser les dones empleades de la llar, les quals podrien haver contaminat per manipulació alimentària alguns aliments. I amb tot el respecte,
tant a nivell social com personal, sobre totes aquelles persones que per raons ben diferents han de deixar el seu país d'origen, fonamentalment per aquelles que defugen de situacions insostenibles de tot tipus, passe a comentar una de les conclusions d'aquest estudi, amb la qual hi estic epidemiològicament d'acord i que hi proposa que les persones recentment arribades des de països endèmics i que vulguen treballar com a empleades de la llar o com a manipuladors alimentaris hi han de ser analitzades coprològicament per conèixer la seva possible parasitació per Tenia solium. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet, en aquest cas, com els anteriors, corresponents als articles que hem anat comentant al llarg d'aquesta lliçó.